potenciar cara al moment d'emergència climàtica que tenim. Lògicament, hem de potenciar això. Hem de fer que això es conegui, perquè sigui una experiència que permeti després aplicar-ho a qualsevol lloc. Les laisatis la tenim per fer el taller de tints, però l'altra també, sobretot, collim totes les fulles baixes, les assequem, les triturem i les portem a un laboratori perquè ens facin l'extracte de carxofera. Per què tenim els animals aquí? Per l'adob, exacte, per l'adob. Perquè, veieu, els tirem tots els vegetals i ells van fent, mireu quin gruix que hi ha ara. Els tints naturals, algú té algun tipus de bagatge en el tema? Algú ha fet alguna cosa? Canviem el color de substàncies naturals amb substàncies naturals, vale? Aquesta és la qüestió. Hem de tenir en compte que la tinció natural és una tècnica que és molt inesperada. Un dels problemes que té la gent quan comença amb els tints és que posa un parell de fulletes de tal i no tenyeix cap, però no tenyeix perquè faltava molta quantitat. Acostuma a ser el mateix pes de tela que el mateix pes de planta. La qüestió és que heu de tenir clar que heu de saturar molt d'aigua. Panerola és el nom en català de la cucaratxa. El que passa és que sí que hi ha algunes plantes que tenen algunes substàncies que fan que el color s'adhereixi a la tela. Mordantar, què és? El procés pel qual fem que els colors s'adhereixin al teixit o potenciar el color o modificar-lo. Veureu foscos i clars segons la preparació que tingui la tela. Si volem que ens quedi supermarcat el dibuix, ja ens hem de posar una mica tècnics, però amb el temps és millor que anem a fer formes. La cúrcuma és fantàstica. El problema de la cúrcuma que marxa és una planta molt valuosa en tintoreria natural. Aquest és el color que tenim de moment de la carxofa. Que ja només de posar-ho ja va canviant, Per què les coses han de bullir? Les tintes de sobre. Si les posem directament és que ja està supersaturat perquè està tocant directament, saps? No hem necessitat que passi el color a l'aigua. Així, també, pinceta, tira d'així una miqueta. Aquí, ara passant aigua, afegirem sulfat de ferro i farem que sigui una tinta fosca. Ara, la diferència entre aquests dos no és gaire notòria en aquest cas. Que guai. És una tinta, és una cosa molt líquida. Ens pot interessar fer que sigui espès. Un espessant de la cuina. A la cuina hi ha algunes coses que s'utilitzen per espessar, però funcionen molt bé. Queden molt més marcades. Si es fa... Però mira, sí que s'ha quedat una mica la flor. Sí, veurem formes, passa que no veurem una flor perfecta, tal. Per fer formes perfectes ja s'han de fer coses més complicades.